Aquest vídeo mostra com crear un catàleg de bingo Intelligence. Aquest contingut està dirigit a tècnics o usuaris avançats en sistemes de la informació. Es requereix un coneixement mínim de bases de dades i nocions sobre sistemes de Business Intelligence. Els catàlegs tenen un paper molt important en qualsevol solució BI. Serveixen per informar el sistema sobre l'estructura de la base de dades. Aquesta informació la farà servir el generador de consultes de Bingo Intelligence per construir les sentències SQL. Els catàlegs es fan servir, a més, per donar als usuaris una visió familiar de les seves dades, amagant la complexitat tècnica de les taules, camps i relacions. Per crear un catàleg s'han de definir dues coses. D'una banda, hem de crear el diagrama de taules. En aquest diagrama inclourem totes les taules necessàries i les relacions entre elles. D'altra banda, s'han de crear les dimensions i els indicadors que faran servir els usuaris per crear els seus informes. El catàleg s'organitza en carpetes perquè sigui molt fàcil localitzar la informació. En els propers minuts veurem com es crea un catàleg amb Bingo Intelligence. A l'obrir Bingo per primera vegada apareix el panell de benvinguda que permet obrir una solució existent o crear-ne una de nova. El primer que hem de fer és seleccionar alguna de les tecnologies instal·lades. En aquest cas seleccionarem SQL Server i completarem els paràmetres de connexió. Una vegada connectats, Bingo Intelligence mostra totes les taules de la base de dades i ja es poden arrossegar el diagrama. Començarem arrossegant la taula de vendes i de temps i crearem la relació entre elles. Les relacions entre taules s'han de crear sempre arrossegant des de la taula filla fins a la taula pare. El sentit que indica la fletxa de la relació és molt important i ajudarà que les consultes SQL generades siguin correctes. Si la relació entre les dues taules fos més complexa, podríem modificar la sentència SQL des de les propietats de la relació. En aquest cas ja està bé. De la mateixa manera anirem afegint la resta de taules i de relacions al diagrama. Afegim la taula de tendes i la seva relació. També afegirem la taula de llibres, que es relaciona amb la taula de vendes. Finalment, afegirem les taules d'idiomes i categories i les seves respectives relacions. Ja hem finalitzat la definició de l'esquema. Aquest diagrama l'utilitzarà el generador de consultes de Bingo Intelligence per incloure les taules i els joins correctes a les sentències SQL. En aquest exemple, el diagrama mostra un senzill model de dades que té una taula de fets i 5 taules de dimensió. Òbviament, podríem crear altres diagrames per incloure més taules de fets o dimensions addicionals. Ara crearem les dimensions i els indicadors tal i com volem que els vegin els usuaris de negoci. Per fer això, fem clic al botó d'Objectes i arrosseguem la taula Tendes. D'aquesta manera hem creat una carpeta amb tots els camps de la taula. Abans d'arrossegar la resta de taules, ficarem els noms correctes a aquestes dimensions. Recordem que el catàleg té com a objectiu proporcionar als usuaris una visualització de les seves dades amb una estructura i una nomenclatura que els resulti familiar. Ara arrossegarem la taula de llibres i arreglarem la seva estructura. A més de canviar el nom d'alguns objectes, també caldrà esborrar aquells camps que no siguin necessaris. Per exemple, és habitual suprimir totes les claus forànies i tots aquells camps que no siguin importants pels usuaris. En la carpeta de llibres afegirem també l'idioma i la categoria del llibre. Per fer-ho arrossegarem dins de la carpeta el camp de l'idioma i el camp amb la descripció de la categoria. Observeu com la visió d'usuari no ha de coincidir necessàriament amb l'estructura de les taules de la base de dades. Ara anem a crear una carpeta amb les dimensions de temps. En els projectes de Business Intelligence és habitual tenir una taula de temps. Aquestes dimensions permetran fer informes d'un any en concret o analitzar l'evolució d'un indicador mes a mes, per exemple.
També en aquest cas hem de canviar el nom dels camps i organitzar-los de la forma que sigui més convenient per l'usuari. Perquè ordeni els mesos correctament, hem d'accedir a les propietats del mes i indicar que els mesos s'han d'ordenar en funció del número de mes i no de manera alfabètica. Ja hem creat totes les dimensions del nostre catàleg. Ara anem a crear els indicadors de vendes. Per fer-ho, arrosseguem la taula de vendes, eliminem els camps innecessaris i seleccionem l'opció Convertir en indicador al camp Unitats venudes. Al convertir un objecte en indicador, Bingo Intelligence afegeix automàticament la funció sum en la seva definició SQL. De la mateixa manera, crearem els indicadors d'import de venda i de costos. En aquests casos, modificarem l'opció de format perquè faci servir el format de moneda amb 2 decimals. Ja hem creat totes les dimensions i els indicadors del nostre model. Per acabar, anirem a les propietats del catàleg i li donarem un nom. L'anomenarem catàleg La Biblio. I ja està. Ja hem creat un catàleg de Bingo Intelligence. Abans de continuar, recordem els passos que hem seguit fins ara. En primer lloc, hem creat la connexió a la nostra base de dades. Després hem creat el diagrama amb totes les taules i les relacions del nostre model. Finalment hem creat les dimensions i els indicadors que veurà l'usuari amb els noms i amb l'estructura de carpetes que hem cregut convenient. Per verificar que el catàleg funciona correctament, anem a crear una nova aplicació. Per fer-ho, fem clic a Nova aplicació i seleccionem el catàleg que acabem de crear. Crearem un informe ràpidament. En primer lloc el dividim en 4 panells. En el primer arrossegarem el país, en el segon la població i en el tercer les botigues. En els 3 panells inclourem les vendes en euros. En el panell inferior farem un gràfic amb les vendes mes a mes. Perquè l'informe s'actualitzi dinàmicament en funció de la selecció de l'usuari, crearem les dependències. Observeu com al seleccionar un país s'actualitza la resta de l'informe i al seleccionar una botiga s'actualitza el gràfic automàticament. El generador de consultes de Bingo Intelligence utilitza el catàleg per construir les sentències. Podem veure, per exemple, la sentència que ha generat per obtenir les dades del gràfic. Veiem que en la clàusula Select està incloent els objectes tal i com els hem definit en el catàleg. A més, està agafant el número del mes per poder ordenar els mesos correctament. En la clàusula From està agafant la taula de fets i està fent el join amb totes les taules necessàries. En la clàusula Where està incloent els filtres corresponents a la botiga que hem seleccionat. I també està incloent la clàusula Group By per poder sumar les vendes. Hem vist que el catàleg està funcionant perfectament, tal i com volíem comprovar. En menys de 10 minuts hem creat un catàleg i hem construït una petita aplicació. En aquesta presentació només hem vist les opcions més bàsiques. Bingo Intelligence inclou moltes altres funcionalitats que permeten cobrir les necessitats més exigents. Per exemple, és possible utilitzar el llenguatge propi de cada base de dades per crear indicadors avançats. És possible aprofitar l'existència de taules agregades o es poden incloure taules derivades, subconsultes o àlies, entre moltes altres coses. També és important assenyalar que el dissenyador de catàlegs inclou eines per accelerar la construcció del catàleg i facilitar el seu manteniment. En un altre vídeo es mostra com es pot utilitzar l'administrador de taules i relacions per crear un catàleg ràpidament. Moltes gràcies per la seva atenció. Si desitja més informació sobre Bingo, visiti la nostra pàgina web.